passa un quart d'hora una miqueta més de les 12 del migdia i és aquell moment en què a Tarragona Ràdio us volem fer sentir com a casa. Un nom que hem posat a la secció que per segon estiu consecutiu ens porten des del Col·legi Oficial d'Administradors de Finques de Tarragona. Amb l'Àlex B, la Rosalia Papiol, que són dos eh, dels eh, representants del col·legi i encarregats de, de la comunicació. Bon oh. dia a tots dos. Hola, bon dia. Hola, bon dia, ja tornem a ser aquí. Mm. Avui per parlar d'un tema que segur que no deixa indiferent, el tema de la morositat amb totes les preguntes, que n'hi ha moltes no, que, que puguin sortir, i ens heu convidat una, una experta en el tema. Exacte. L'Anna Font Boté. L'Anna Font Boté, en fi, bon dia. Bon dia. Membre sí. de la col·legi, consultora del col·legi, em comentaves? Vicepresidenta. Vicepresidenta. I també integrant de la comissió de dentologia. Molt bé. Tenim algun problema per sentir-te, Anna. A veure, torna a dir, això, que ets vicepresidenta? Sí. Dic que vicepresidenta del Col·legi d'Administradors de Finques de Tarragona sí? i també membre de la Comissió de Deontologia. Molt bé. Uh, uh, què és la Comissió de Deontologia? Com bé, ho explicaríem, això? Uh, diguem que és una rama dins del col·legi, és un servei més que s'ofereix al col·legi on diguem on si hi ha alguna problemàtica amb algun col·legiat en especial, doncs aleshores es mira de buscar solucions amb aquest col·legi, però també hem de dir que no, no és freqüent que hi hagi cap problemàtica amb cap col·legiat. És com un codi de comportament, sí, una sí, cosa sí, de, de conducta, de conducta. És diguem. que amb, amb, el tema potser estem més acostumats a, veure amb altres tipus de professionals, no? Sí, amb el tema mèdic, sí. per exemple. Bueno, i en totes, en totes les professions hi ha, eh? Sí, una en totes. Mm -hmm. Sí, diguem, hi ha un codi que escrit, no?, on s'han de complir unes mínimes normes, no? No massa... De, de saber massa... fer, de, de bona pràctica, no? Més no que no teniu res. teniu massa problema amb això. No, no Els realment... Els col·legiats normalment ja... Ha... Sí, realment, doncs, eh, tots complim bé amb les nostres obligacions. Molt bé. Doncs aclarit eh, això, anem a parlar del tema de la morositat. Si parlem de percentatges i a, al territori tarragoní, no sé si podeu donar xifres concretes o si ha pujat, si ha baixat, quin és el panorama? Bueno, la, morositat ha, ha baixat respecte a l'any la, passat, ha baixat una miqueta, també motivada pels bancs. No? Els bancs l'any passat que vam tractar aquest tema doncs teníem molta morositat de bancs, teníem, estàvem en una situació complicada en aquest sentit, i realment un, any, un any després podem dir que la morositat, sobretot dels bancs, ha baixat moltíssim. Seguim insistint i seguim darrere dels bancs perquè es posin al dia les quotes, no? També hi ha, hagut, hi ha hagut un cert moviment a la venda d'immobles per part dels bancs i això afavoreix que, que paguin i que estiguin al dia. No? Clar, el problema, recordem és veritat, jo no ho pensava, l'any passat era un problema que, que el, teníem molt a la base, ara dius que potser ja no està tan a, a l'ordre del dia. Els bancs, quan eren propietaris, que bueno, el pis quedava un pis d'aquests doncs, eh, que el banc xuclava i quedava en mans del banc i el banc, bueno, doncs com tenia aquest, en tenia 10 més. No? Bueno, el problema que teníem esforçada. bàsicament era localitzar no? que és aquest canvi de, de nom, localitzar la comunitat. Tenia problemes per localitzar quin banc era, vale? que això finalment doncs, es solucionava en el registre i localitzant una nota simple, però després eh, trobar la gestoria que portava aquest immoble ens era complicat. No? actualment tot això ho tenim molt per la mà, ens és molt més fàcil localitzar-los i eh, entraríem en el que, el que és la reclamació de deuda sempre i quan doncs, els bancs són molt exigents amb les actes, amb els llibres d'actes, que això ho vam parlar la setmana passada, sí. per això ho remarco, va, que té que estar molt ben especificat va, quin és el deute perquè llavors el banc pugui agafar i fer front del, del pagament. No? Us és més fàcil ara localitzar el banc propietari perquè hi ha hagut algun canvi administratiu o, o simplement bueno, perquè ja, ja esteu més al dia? No sabem exactament si ens és més fàcil a nosaltres localitzar-ho perquè nosaltres sempre hem fet tots els passos necessaris o és que aquestes entitats bancàries, com molt bé diu l'Àlex, eh, estan venent aquests habitatges i llavors són ells mateixos els que d'alguna manera, entre cometes, no s'amaguen de que són els propietaris. Llavors, perquè no poden signar escritura si no, està, si no tenen el certificat de deute. Clar. Val? Llavors, a ells els interessa està al corrent de pagament o que consti el deute, Clar, és igual, una cosa no és, que l'altra. Quan no podien vendre els pisos o podien mantenir-se a l'ombra, però en el moment en què... Pogut en el moment que els, set... els interessa vendre, doncs, eh, han, de, han, de ser, han de ser ells. De, de totes formes, eh, el tema aquest de la morositat de les entitats bancàries o no ent entitats bancàries, crec que l'Ano pot explicar, sí. pot explicar molt, molt millor. Anna, què considerem morositat? A partir de, de quan? De, de, què? Bueno, de, de quantia no n'hi ha cap mínim ni cap màxim. Això depèn una miqueta de cada comunitat, perquè a vegades a unes comunitats petites amb pocs propietaris, clar, els serveis vol dir que són pocs eh, entre pagar i, per tant, la quantia de la quota pot ser més elevada. Si és una comunitat o una macrocomunitat macro on doncs, hi ha molts propietaris, doncs, els mateixos serveis doncs, queden molt més diluït, les quanties són més petites per tant no, no, no és el tema de quina o no, quina quantia és mínima o màxima Però a partir d'uns mesos d'impagament bueno, des, des del primer mes d'impagat ja es podria començar a reclamar eh? i de fet eh, a la pràctica és el que s'aconsella, eh? s'aconsella que la deuta no es deixi créixer, perquè clar si un propietari ja té dificultat en pagar una quantia, diguem, relativament petita, doncs cada mes que passa eh, es van meritant, la deuta va anant creixent, i si s'espera massa en reclamar-la, el problema mm. és que aquesta deuta és més difícil de pair, per lo tant, de, de liquidar-se. No? O sigui, el convenient és que quan hi hagi eh, una mica de morositat, doncs eh, ja es comenci, diguem, a perseguir. De totes maneres, això no vol dir que depèn una miqueta de la deuta, eh, del ah. tipus de deuta, perquè el millor és s'ha de parlar amb el propietari, no? i s'ha de veure si és que és una dificultat puntual o ja és una, un tema més crònic? Eh? El que primer nota eh, que, aquell, que aquell pagament no s'ha fet són els administradors, sí, no? Allò sí. no arriba. Llavors, no. quin és el pas Home, que s'ha de seguir? L'avantatge de tenir mm. un administrador precisament clar. és aquest, que és que, eh, diguem, mira molt de prop, eh, com que gestiona el dia a dia, doncs mira molt de prop si realment els propietaris paguen o no paguen. Per això que en quan detecta que hi ha un rebut que ja no s'ha liquida doncs Clar, el primer és parlar amb aquell propietari, amb aquella família, a veure què passa i a veure si realment és una una incidència puntual o o la cosa és perquè s'han quedat sense feina, eh, perquè tota la família, tots els seus membres estan a l'atur, per exemple, que llavors ja ho hem de parlar amb altres termes, no? termes de refinanciar aquesta deuta. Val, o sigui, el primer és posar-se en contacte amb, el, sí, sí, amb sí. la persona que no sí, paga. Sí, Acostumen a ser trimestrals, les quotes? Bueno, n'hi ha, ha, que sí i n'hi ha que són mensuals. Vale. La majoria trimestrals acostuma vale. a ser. Per això ho decideix la mateixa comunitat. Vale. Mm -hmm. A veure, la, la, la comunitat i amb, amb l'administrador com a representant de la comunitat primer esgota totes les possibilitats abans de posar una, una demanda. Sí, Ara us anava a, a, a preguntar sí. quin quins són a totes les eines. Sí. No, Primer que, esgot es esgota totes les possibilitats, fins i tot s'avenen, doncs, eh, uh, jo què sé, si les quotes són trimestrals, pues, a, a que vagin pagant més a més les petites quantitats que que poden en cas de, de que hi hagi un problema com està explicant l'Anna no? o sigui, la, la comunitat no vol, no desitja posar un pleit per, primera perquè és més costós i el que té problema per pagar 10 més problema tindrà per pagar 15 llavors s'intenta sempre s'intenten sempre totes les vies des per solucionar-ho sense posar sense arribar al jutjat Quines vies tindríem? Bueno, primer és la via amistosa, que és el que dèiem, no? intentar veure una miqueta la qualitat de la deuta, és a dir, si es podrà fer front amb un pla escur o, o si aquesta deuta va per llarg. Eh? Aleshores, pues, eh, se pues, fan aquestes gestions amistoses, però si després veiem doncs, que aquesta deuta serà difícil de cobrar, llavors és quan s'ha de convocar una reunió perquè s'ha de, diguem, votar en junta amb tota l'assemblea dels propietaris si aquesta deuta s'aprova, doncs, perquè és un dels requisits per poder demandar judicialment si aquesta deuta s'aprova o no s'aprova per poder-la reclamar judicialment aquest primer pas en què es posen d'acord no? el veí que no pot sí. pagar amb l'administrador és una cosa entre l'administrador i sí, el veí sí, no té sí. per què intervenir-hi no, ningú més, ni ningú res. més la veritat és que aquelles comunitats que no tenen administrador col·legiat pues, és dificultós que aquesta morositat diguem-se talli amb una primera Uh, gestió. Per què? Perquè els propietaris entre ells, doncs, lògicament eh, uh, se'ls apreta una mica que un propietari hagi de reclamar l'altre, que, doncs, que no has pagat el rebut, que deus diners, és més compromís entre ells. Tots veuen el mateix edifici i és més compromís. En canvi, si hi ha un administrador col·legiat que gestiona aquella comunitat, és molt més fàcil pels propietaris derivar-ho cap a l'administrador i que sigui ell el que diguem, doncs, vulgui o intenti negociar amb aquell propietari en principi morós. En cap moment es pot baixar la quota perquè tots els veïns han de pagar el mateix. No, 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 baixar la quota no, no, no fa falta baixar la quota. Al contrari, el problema és que quan tenim una comunitat on hi ha algun propietari que precisament no pagui, el problema és que els mateixos serveis hi són i entre to la resta dels propietaris han de fer no, front. No, no, això vull dir baixar ah. la quota del, del qui no pot pagar... Doncs... Bueno, però això ja seria en termes de negociació. Val. Eh? En termes de negociació per veure si és una deuta que serà curt o llarg placista, Eh? Si veiem que això va per llarg, és quan s'hauria de renegociar, refinanciar aquesta deuta i a veure si li podem aplaçar, li podem fraccionar el deute perquè pugui anar complint. Perfils que us heu trobat en el dia a dia de persones que no poden pagar el deute a curt termini i a llarg termini. Jo m'imagino que qui comença a no pagar un trimestre, la cosa, m'imagino, es va fent gran, no? Però bueno, això ja en un principi ja ho saps, no? Quan agafes el telèfon o truques al propietari que té una quota pendent i ja amb jo, jo m'he trobat a vegades que no es volen ni sentar a negociar, doncs ja saps que aquest és un cas pràcticament perdut, no? I acabarem al jutjat. Hi ha casos de famílies que tenen problemes puntuals, que els truquem per telèfon, venen al despatx o, o, quedes amb ells per prendre un cafè intentar renegociar aquesta deuta i ja veus l'interès, no? i inclús a vegades el que fem és que aquest, aquesta renegociació d'aquesta deuta ho inscrivim al llibre d'actes. D'aquesta manera sí. eh, sempre tenim doncs, un acord no, inscrit, un, un acord que és, que és entre cometes legal va, i en el cas d'incompliment ens és més fàcil el moment de portar-ho al jutjat. Ja. El perfil, perfil ja de tot. Eh, no? des del que té molta barra fins al qui la fe... la... que la la, que, no pot n hi ha molts que tenen molta barra eh? N hi ha molts que el dia abans del jutjat agafen i posen els diners al damunt de la taula hi ha una miqueta de tot eh? hi ha professionals també eh? de la morositat, eh? també m'hi he trobat i suposo que tu ho resolia, sí. I... també no? sí, sí, a veure, n'hi ha, ha que es pensen que que, bueno, es poden anar escaquejant una mica, perquè ja, ja se'n faran càrrec els altres que això volia incidir una mica. Sí. La, la resta de propietaris quan abans has, has preguntat si era possible baixar la quota, la quota no es pot baixar perquè és les despeses comunitàries d'aquell habitatge sigui qui sigui el propietari. Val? Llavors quan hi ha un element que no paga, aquella despesa s'ha de, de dividir entre els altres o sigui, no se'n pot fer càrrec un un extraterrestre. <coughs> Llavors hi ha moltes persones que es queixen i diuen oh, jo ja pago la meva quota, perquè he de pagar la quota dels altres. Llavors s'ha d'interpretar molt bé el que és la comunitat de propietaris. La comunitat de propietaris és el conjunt i les despeses són conjuntes, que les tenen eh, dividides amb els coeficients que els hi toca. O sigui, si aquesta despesa augmenta perquè hi ha un, dos, tres morosos, no no pagaran menys ni pagaran el que venien pagant fins ara les persones que sí complien amb les seves obligacions, sinó que també se'ls hi repercutirà més per, per fer... Se'ls hi pot repercutir, o sigui, veniu a, a, amb aquest llibret, que així en aparença és bastant prim, no?, que és el règim jurídic de la propietat horitzontal, és bastant primet, passa que, clar, quan ho a llegir, n'has d'entendre. Està <laughs> molt condensat, pàgines, ja està molt condensat. O sigui, uh, com està articulada la llei, en respecte a això, perquè eh, o sigui, quins, quines obligacions tenen la resta de propietaris d'haver de pagar més de quota què ha de suportar l'administrador? Que jo em sembla que després molta part d'això recau sobre l'administrador que veu sempre estar No? Eh, com està articulat? Quines proteccions hi ha per la resta de, de propietaris i també pels administradors? En cas de morositat, Anna. Um, a veure, el, el tema està en que, clar, una comunitat diguem que tingui morositat, de cara a l'administrador és més complexa perquè, clar, li genera més fenya, eh? més gestió del dia a dia, perquè ha d'estar vigilant, ha d'estar negociant, ha d'estar, eh, bueno, pendent, ha d'estar tornant a remesar, eh? si, si aquell rebut se li ha tornat, doncs, eh, diuen passa-me la pròxima vegada, clar, tot això és més fenya i més complexitat eh uh, lògicament eh uh, aquell uh, propietari que no paga suposa que els altres representa que adelanten els diners, representa, perquè en definitiva tots han de pagar igual, el que passa és que la seva deuta li va anar creixent, perquè clar, si no, no arriba suficient liquides a la compte de la comunitat per fer front, no? Llavors, eh, el tema està en que si finalment s'ha doncs, de portar a terme judicialment, representa que, clar, és un altre cost afegit per la comunitat. Per això s'intenta que aquest recurs sigui dels últims recursos possibles, no per no crear més despesa a la comunitat. No? Llavors... Eh... Però vull dir, legalment es pot dir en enjunta, escolteu, doncs, eh, com que n'hi ha 3 de l'escala que no paguen, la resta eh, hem de pujar la quota. Sí, i ja, ai, sí. I ja es fa. Ah, sí? sí. Va, ai, I ja sí. es fa, el que passa és que la resta molt... puja la quota i paga, però aquesta quota puja per igual a tots, o sigui que els morosos, els propietaris morosos, tot i que no estan pagant, també a la vegada se'ls puja la va. quota. Eh? El que passa és Correcte. que financierament representa que els que paguen, doncs, adelanten diners. Però, clar, això és, és un inconvenient també pel morós, perquè si ja no pot pagar el que paga... We'll be right <laughs> back. clar, aquella quota s'ha d'incrementar i ja sigui amb una derrama extraordinària. Però per depèn poder... del tipus d'amorós, de perquè si no té intenció de pagar mai, doncs bueno, tal sí, bueno. Però llavors és quan, és quan ja l'has detectat, és quan ja has fet la gestió oportuna, quan ja veus doncs, que via amistosa, si no té solució, és quan ja necessàriament s'ha de demandar. També hem de dir que quan demandem i iniciem un procés monitori, des del moment en què presentes la demanda del monitori reclamant aquesta deuta, el propietari sí o sí ja veu obligat també a pagar les costes d'advocat i de procurador. Sí. Per tant, també se li afegeix més despesa, o sigui, queda més incrementada encara la deuta amb aquestes despeses col·laterals de professionals, no? A quin tipus d'acords eh, s'arriben amb aquestes primeres fases? A veure, quines solucions tindríem, quines solucions oferiu? Com deia l'Anna, no deia, doncs, refinançar-ho, que es pagui amb volum més petit i més espaiat o que hi hagi una, una despesa així gran de sobte per aixugar una miqueta... A veure, el que primer s'intenta aconseguir és que pagui alguna cosa. Llavors, com estem comentant, ja es veu la intenció. Ah. Si hi ha un deute important, per exemple, de, de, de les provisions de fons de, de quatre trimestres, i veus que no està pagant res i que no arribes a cap acord, la cosa pinta malament. Ja veus que no val la pena esforçar-te més en la negociació. Si veus que és una persona que et ve cada setmana i que et ve a portar la quantitat que pot, mira, sempre tens una tolerància, pots parlar amb la resta de la comunitat i dir, bueno, hi ha aquest cas, que us sembla abans de, de, de portar-ho directament al jutjat, doncs esperem un temps, tenint en compte que durant aquest temps que s'espera s'està fent un favor, perquè és, és, és el que estem comentant que mm, aquestes despeses les ha de suportar la resta la resta de propietaris o sigui, no, no hi ha ningú més si s'ha de pagar el manteniment de l'ascensor s'ha de pagar no s'esperen i si s'ha de pagar la neteja de l'escala s'ha doncs de pagar la neteja de l'escala i no parlem ja quan, si s'han de fer unes obres i hi ha unes derrames extraordinàries que és sí o sí Tallar serveis no, és, eh, no, es pot. no es pot. Els serveis mínims eh, per tota la comunitat són mínims, són mínims eh, i, per tant, tampoc no es pot tallar pel morós o, sigui, o evitar que el morós faci ús d'aquests serveis perquè seria una coacció, avui per avui seria així. Per tant, tampoc no es pot. No, no li pots impedir amb un propietari morós que pugi a l'ascensor però eh, doncs, sí que pots fer servir doncs, la via judicial per reclamar-li el deute. I com més aviat millor, eh? sempre exemple, és aconsellable. Si s'hagués de fer, doncs, jo que sé, una... pintar l'escala, per dir alguna cosa, que és una obra mínima, Eh, mínima, que no és necess... estrictament necessària, però que dius, bueno, doncs pintaríem l'escala, no? El que passa és que hi ha un forat d'un veí que no paga. Mm. I l'administrador diu, home, és que no tenim... Tenim els diners justos per fer lo mínim, com hem de pintar ara. Si mm. aquest veí no paga, la resta de veïns es queden amb l'escala bruta sense pintar. Bueno, que... es demana, doncs, no?, rames, Fem sí. una, alguna derrama entre els eh, propietaris que paguin Val. per poder portar a terme aquest servei. Quan, quan es dit tallar serveis, eh, hi ha dos vessants de tallar serveis. És cert, en el, en el morós no se li poden tallar els serveis, però... Uh, hi ha comunitats que no, no, hi ha, no hi ha diners i, com que no hi ha diners, han hagut de deixar, acorden amb Junta, prescindir d'algun servei. Sí. Hi ha hagut algunes comunitats, són casos bastant extrems, que han acordat tenir l'ascensor parat, s'estalvia en la despesa de la llum, es negocia amb l'ascensorista la despesa de, del manteniment de l'ascensor perquè és clar, no, no és un manteniment de, de que està en actiu, però tampoc es pot deixar abandonat. No. O sigui, el problema aquí és, que tot és prou complicat. Tot és prou complicat, perquè el problema complica. és quan eh, la majoria sí que paguen, però el deute del qui no paga és tan gran que total, tota la comunitat queda en serveis mínims. Doncs la no sé resta... Que la resta no, no és habitual, eh? No és habitual. Però... Eh. L'únic que, que sí, el problema que jo detecto a vegades amb, amb l'accés a, a, per exemple, a una piscina, no? Vull dir que el propietari morós va a la piscina i a més a més s'emporta els seus amics, no? I el, el resta de propietaris eh, s'enfaden, no? Clar està amb el seu dret, no, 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 no podem agafar no i tallar l'accés la, la, a la piscina al propietari morós perquè si ho sigui una extorsió i podríem tenir problemes. Sí? No se si li pot retirar algú... les claus de la piscina? Mm. No. Ojalà... No. no. Ojalà fos així, legalment però no. legalment no. Legalment no, no, no. no podem. Però aquesta pregunta és habitual, eh? aquesta pregunta sí que ens la fan sí. molt en sí. el sentit de que hi ha propietaris que els hi molesta i amb tot el dret que el protari morós utilitzen unes zones comuns, que pot ser una pista de tennis o pàdel que o, que, o la piscina, eh, i a més a més porta els seus amics, mm -hmm. no? i a més a més, doncs, en alguns casos, no, foten merder, no? Mm -hmm. que no els hi podem prohibir. És una, una pregunta que és bastant habitual i no, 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 no podem fer res en aquest sentit. No? Tirem ara pel gruix per la via legal. A molts casos arriben per via... acaben a la via legal? Mm, molts? O no? Sí, home, amb, amb, alguns sí, que són els més crònics, eh? eh el que dèiem, petites deutes i que van fent front com es pot, no, no cal, no hi ha necessitat, perquè ja es van anar complint. Però quan la deuta s'eleva molt, o és molt gran, llavors sí, llavors sí que finalment s'ha d'anar a via judicial. I, i, bueno, I és el millor, de fet, perquè és que si no, mm, eh, després aquest pagament és molt difícil de que es materialitzi. I com es fa? Doncs primer... Hi ha d'haver un acord, no? Sí, primer que tot s'ha d'haver un acord, efectivament, per l'Assemblea, i després s'han de complir una sèrie de requisits. Això és important que es compleixin, perquè, clar, si no hi ha al darrere, diguem, un administrador col·legiat, un tècnic que sàpiga i conegui que hi ha aquests requisits a complir, el problema és que si això no es fa, després, quan s'inicia la via judicial, no és prosperable, no prospera. Eh? La demanda es desestima i, al contrari, hi hauria una repercussió negativa per la comunitat, perquè llavors tindrà les costes de l'altre del morós, les tindrà en contra perquè precisament... Que re... oh, això, que fort, no? Sí, sí. Però és així, encara eh? No, no, però I s'ha donat algun... Vamos, no algun administrativament... Cas, no, no. Ha, a veure, les comunitats que no tenen administrador, per tant, no coneixen els requisits que se'n diuen de procedibilitat, és a dir, de requisits per tenir accés a la via judicial. Eh? Eh, comunitats doncs, que no tenen un administrador col·legiat, lògicament hi ha eh, que no es coneixen ben bé. Llavors, eh, s'han de complir uns requisits. Aquests requisits que hi han de constar i, co i quedar-se ben concrets amb l'acte són necessaris i imprescindibles perquè després d'aquests requisits s'emet una certificació que la lliure el secretari amb el vistiplau doncs, del president cada ha d'anar via judicial. Eh, un altre requisit és, per exemple, que una vegada acordat això doncs, se li ha de notificar fefeentment el propietari de la deuta i se li ha de requerir perquè acabi de pagar com a última oportunitat i si sí, això tampoc no es complé doncs llavors ja tenim la via lliure d'accés a la via judicial havent fet aquests deures previs. Mm -hmm. Requisits que tenen a veure amb el tipus de deute... Sí, no? bueno, mm -hmm. amb el tipus de deute. Més que res, on són requisits de forma, eh, on han de constar mm -hmm. l'acte. Eh? Sense aquests requisits de forma, la via eh, judicial no ens prosperarà i ens que haurà la demanda presentada amb costes a, per de contrari. Per una qüestió administrativa Perquè de forma. Perquè hi ha hagut de forma, un defecte formal a l'acte. Però això és tan important que hi hagi un tècnic al darrere que sàpiga doncs, com, com s'ha de... Diguem, aprovar aquesta deuta. No? Es pot reclamar via judicial? Ja m'heu dit que no és el més normal, però en un cas d'algú que té molta barra, que ja ho veus, que saps que sí. no et pagarà, es pot reclamar des de la primera... Sí, des, des, des de la, la primera, primera... Quota, impagada. quota impagada. Sí, sí, sí perfectament. Eh? L'únic que ha d'estar prèviament aprovada per la Junta, per, per l'Assemblea de Propietaris, però es pot fer. Sí, per sí. tant, tota la Junta ha de... l'Assemblea ha de donar el vestiplau que això s'ha de És per majoria simple. En eh? majoria no. simple ja tenim aprovat aquesta, diguem, aquesta certificació del descobert o aquesta liquidació de la deuta i a partir d'aquí s'autoritza el president com a persona legitimada per poder accionar, per poder dirigir-se, diguem, contra aquest morós, via judicial, després s'han de fer aquests altres, eh, diguem, mm -hmm. actes eh, de forma, eh, de notificacions i de més, i després ja podem entrar a la via judicial amb una demanda. A partir d'aquí, quant de temps dura tot plegat i què pot representar una demanda? Fins i tot una expropiació del pis, no? Bueno, no, en cas no, d'impagament, no? no? Perquè sí, són ja paraules majors i sí, és pot ser... Sí, és en via administrativa i aquí ah, no... Doncs, diguem, diguem. Sí, no, no, a veure, el que sí pot, supor... el que pot comportar lògicament és una anotació d'embarc, eh, el registre de la propietat. O sigui que és veritat que el pis és, diguem, té una afecció legal, que vol dir que el pis respon amb les deutes de, del pis que genera, no de les deutes de les despeses que genera. de tal manera que sí que podria acabar uh, perdent aquell propietari a l'immoble al pis després d'una subhasta centena. Eh? O sigui, primer s'hauria d'iniciar tot el procés i després, si no paga, doncs eh, es podria acabar embargant i, i subestant aquell pis. Però el primer que es busca és més liquidesa. Eh? Primer se busca si té una nòmina, si té uns estalvis al banc... O sí, primer se li diu, eh, per entendre'ns en paraules molt planes i poc jurídiques, se li notifica, uh, eh, et demanda la comunitat, paga. Tens l'última oportunitat de pagar. Sí. Que llavors és l'Àlex quan diu que llavors venga, posa els diners sobre la taula. <laughs> si no és així, es va per la via judicial, en què llavors es mira d'embargar qualsevol eh, m, diner, el bé líquid, sí, eh, com sí. deies tu, la nòmina o el sí, que et convingui. Per recuperar aquell deute. I si no hi ha cap altra manera líquida pues com, de recuperar-ho... Com a últim extrem sempre es pot embargar l'immoble, subestar-lo, i la comunitat, eh, la comunitat es queda amb aquest immoble. Però això ja són casos més extrems, eh? no perquè no és lo normal, no és lo habitual. Eh? El que passa que, sí, que quan, arribes, quan arribes amb aquests eh, estadis, aquí ja no hi ha negociació possible. No. aquí veure, bueno, no ha... la negociació sempre hi cap, i fins a l'últim sí? moment. Podem tenir una sentència favorable a favor de la comunitat, però amb aquest dret de crèdit que tenim, però si el propietari doncs, eh, vol establir llavors un, un règim de, de pagaments aplaçat ja sempre hi som a temps i sempre es pot fer, i de fet se fa, eh? Sí? Perquè, home, l'últim interès que té la comunitat és quedar-se amb el pis d'un um, veí. És l'últim interès que té, eh? Mm. Oh, en fi, no arribar fins als extrems, quan no caldria si aquest propietari ja ofereix un pagament. Molt bé. Qüestions no? que ens hem deixat... Uh, sí, sí, Eh, si teniu algun dubte? Recordeu que estem en directe i són els darrers minuts ja de, de secció. Estem parlant sobre la morositat, però en fi, qualsevol qüestió sobre propietat horitzontal i cap, eh? amb el Col·legi d'Administradors de Finques. Truqueu-nos al 977-24-47-67. Núria, si em sí. permets, crec que és una cosa important que poca gent potser coneix i que és interessant que se sàpiga, i és el fet de que el venedor, el que vol vendre el seu pis, el venedor, eh, no n'hi ha prou amb que vengui el pis i digui ja m'hi he alliberat d'aquest pis i de les despeses que comportava, sinó que, a més a més, és molt important que ho comuniqui o que ho faci saber l'administrador, eh, l'administrador d'aquella comunitat. És molt important aquest detall, perquè si no és així, la llei de, de, de llei de propietat horitzontal a Catalunya castiga que diguem, el venedor juntament amb el comprador de forma solidària amb les despeses que es vagin generant. O sí, sigui, el que està clar és que quan hi ha una, una venda del pis, el comprador ja és el responsable d'aquelles despeses. Però, la nostra llei catalana diu que si el venedor no ho ha comunicat a l'administrador, i per tant el comprador tampoc no ho comunica, de tal manera que l'administrador ho desconeix... Encara que tots, hi hagi un canvi dos, de nom en el registre. Exacte. Tots dos seran responsables solidaris, llavors eh, és important perquè els venedors no hi pensen tots dos. Ho poden pagar entre tots dos l'obligació la tenen, una altra cosa és que normalment se li reclamarà al comprador però solidàriament també respon al venedor ah, mira, eh? És un, un tràmit tant, ben senzill no? que és sí, una simple notificació sí, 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 sí. Per tant està. és important que això se sàpiga perquè normalment el venedor mira. es pensa que venent acaba la seva responsabilitat respecte d'aquest pis. Una cosa interessant, a l'hora de comprar un pis eh, hem de reclamar, hem de sol·licitar no, algun certificat que ens digui que aquell pis ja està lliure sí. de deutes sí. o assegurar-nos de que ho estarà, perquè el que passa moltes vegades és que es liquida el deute un cop es ven. El... I això ha de quedar clar abans de... El, el notari crec que ja requereix el 100% ara... Oh. Hi ha alguns que no, Roser, eh? bueno, o sigui, hi ha ser, alguns però... que encara el dia d'avui no saben que han que reclamar no, Però bàsicament, no que no. o cada vegada ho reclamen més, reclamen un certificat que adjunten amb l'escriptura o sigui, transcribeixen a l'escriptura dient, l'estat de les despeses comunitàries d'aquest immoble és tal, no vol dir que estigui liquidat, vol dir que és l'estat de les despeses tant pot estar al dia com pot no estar al dia, però perquè ningú estigui enganyat perquè el comprador no digui ah, jo no sabia que es devia tant de la comunitat. O sigui, això ha de quedar inscrit a l'escriptura. A l'escriptura. Això és una qüestió que es pot reclamar al notari. Però sí. inclús el, el que compra pot dirigir-se a preguntar a veure qui és l'administrador de finques que, que, que administra aquella comunitat i pot vindre al despatx i podem parlar amb ell de dir, això està així, això està així, aquesta comunitat té aquest problema, no en té cap, i no dubtin, perquè els amistats de finques col·legiats estem a disposició de tota la ciutadania. Sembla perquè... que no es pregunten, no es consulten massa, no? Quan diem aquestes coses... No gaire, no, gaire, no, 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 no? No, no, no. La, no. Jo crec que la, la, la gent compra els pisos i després es troben el no problema, si pensa, no? No s'hi pensa no fins que després hi ha la deuta i a veure qui la paga i... Però és bo, al moment de comprar un pis, preguntar-li ah. al, al venedor, Escolta, qui ho administra, això? anar a l'administració i fer una consulta bueno. de, de dos minuts sí. perquè per li expliquin com està l'immoble, si, si està previst o no, alguna derrama extraordinària, alguna obra... Clar, això és important també, si hi ha alguna derrama ja prevista o no... O... Mm -hmm. Això, normalment, el certificat ho posem. Tot eh? això, el tot això posat... consta el certificat. Si hi ha alguna despesa aprovada, consta el certificat, precisament per això. Passa perquè... que això és un certificat que no veus fins que el demana el notari i, per tant, fins que ja estàs assegut per signar. Bueno, no en és teoria l'ha de demanar no, el comprador. El, no. el, certificat de deutes, en teoria, l'ha sí? de demanar el comprador. Perquè li ha d'ensenyar al venedor si allò està net o no està net de deutes. L'ha de demanar al venedor. Però, de totes formes, no, no, a no, veure, sí? no, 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 no està de més eh, que, que, el, que el nou clar, propietari i... pregunti qui és administrador i si se sí, i ho puguin parlar. Millor, abans, que... a, sí. comprar una casa sí. es fa dos, com a molt tres vegades a la vida, no és un cotxe que te'l canvies més sovint. Llavors, és normal també que, que, que els compradors doncs, estiguin... Vaja, no, estiguis, perduts. no estiguis habituat a fer-ho, perquè no, no vas a comprar-te cada setmana una casa. No? I per això és el, el motiu d'aquests programes per assessorar i davant de banda, qualsevol dubte, qualsevol, o l'administrador o el col·legi d'administradors, que no ens cansem de repetir el telèfon, que Vinga, és el, <laughs> repetim, no, que, que és el 977 23 54 21, tant per demanar assessorament com per preguntar si el seu administrador de finques està col·legiat, que així s'estalviaran molts, molts problemes. problemes. Molts problemes. Ara, Font Boté, què ens hem descuidat? Vinc amb tot això del tema de la morositat. Bueno, eh, important també un altre sí. detall jurídic o legal que està previst a la llei és el tema de que el nou comprador doncs s'ha de fer càrrec des de que compra s'ha de fer càrrec si hi ha deutes eh, s'ha de fer càrrec de, de les deutes que hi ha de l'any en curs i de 4 anys anteriors amb aquests, diguem en total 5 anys respon al pis que ha comprat i per tant està responent ell això no vol dir que si les deutes són inclús anteriors de fa per exemple doncs, més anys puguem també reclamar la deuta a l'anterior venedor però el que ha de tenir clar el comprador és que des de que compra serà el responsable ells de les deutes que hi hagi vigents de l'any en curs i dels quatre anys anteriors. Això era un, gran, uh, un dels grans punts per, uh, pels quals els bancs doncs, bueno, no, no sortien sí. molt a la llum, no? Sí. Mm -hmm. Perquè suposo que devien pensar, bé, quan jo vengui el pis doncs ja ho eixugarem i si mentrestant no ho pago, doncs ja està, no? Que era una d'aquestes qüestions. Mm. Igual que, clar, els bancs es quedavam en pisos que tenien una morositat uh, important sí, i, sí. i que potser sí que arrossegaven quatre anys de deutes. bueno, la, la, la reforma de la llei de propietat horizontal a Catalunya es va modificar l'any passat Uh -huh. llavors va ser un dels grans canvis no? i dels grans logros de, dels emissors de finques que, que estem col·legiats que vam lluitar dins del Parlament perquè aquesta afecció real que se li diu aquest any amb curs i quatre enrere va ser així, abans la nova llei de propietat horitzontal l'Ajuntament catalana era any amb curs i un sol any enrere per la qual aquest, aquest logro va ser una cosa que vam discutir molt amb el seu moment al Parlament i ho vam aconseguir no? Molt bé doncs segur que ens queden moltes qüestions i després hi ha aquells casos particulars no? i que, que vaja, que podeu consultar com deia la Rosalia al Col·legi de Mestres de Finques de Tarragona no tinc a por de, de preguntar avui hem parlat sobre aquest tema, la morositat em dieu que ja no n'hi ha tanta sí? ens quedem amb aquest bon titular bueno, sí, Sí, no? Quedem, -nos Com l'any passat, títol, no? Eh? La cosa millora una miqueta. Molt, millor, de... molt millor, molt millor. L'Àlex és positiu. <laughs> Estem a dilluns, hem que ser positius, que la setmana és molt llarga, tu. Doncs moltes gràcies de nou a Àlex, a Sabers, a l'Eva Piol. Moltes gràcies. Gràcies, a vosaltres. I agraïm també avui la nostra convidada, l'Anna Fembuter, que ens ha vingut a parlar de la qüestió de la moriositat des d'un punt de vista també específicament jurídic. Gràcies, Anna. Gràcies.